Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Avui hem començat el dia amb els carrers banyats però amb el cel ras. Ha passat un front de núvols molt ràpidament esta nit, inventat pels vents de ponent, de mestral, que han donat ratxes de més de 90 km per hora al nord de Castelló, de més de 50-60 km per hora, fins i tot tocant els 70 km per hora a les comarques més centrals i de l'interior i l'interior de València, i també fortes ratxes de vent hem tingut a Alacant, però una miqueta inferiors. Veiem l'avís meteorològic de l'Agència Estatal de Meteorologia com a l'interior de la Comunitat Valenciana hi ha una vista taronja, això vol dir que els vents podran arribar o tocar els 100 km per hora, i en groc les comarques, les zones de la comunitat on podem tindre ratxes superior a 50-60 i tocar els 70 km per hora. A les imatges del satèl·lit Meteosat veiem eixa franja de núvols, eixa perturbació que ha creuat esta nit matinada el nord de la península, portant eixes precipitacions que han sigut de caràcter molt dèbil. On més ha plogut? A l'interior de València, a la plana d'Utiel Requena, a la comarca de Serrans, en punts de la Foia de Bunyol, registres les més importants entre 5 i 7 litres per metre quadrat. En punts del sud de València, del nord d'Alacant, hem tingut registres d'un, dos, tres litres per metre quadrat. Ací, a la Safor, pluges de mig, un litret, pluges molt poc importants. I també trobem algunes pluges a Castelló, especialment a les zones més interiors, que han tocat els dos, tres litres per metre quadrat. En l'ampliació, en el canal visible, veiem com ràpidament eixa franja de núvols passava de llarg. Ací, a penes quedaven alguns núvols en les zones més interiors, acompanyant el vent de mestral o de ponent. I les temperatures no han pogut baixar molt esta nit perquè el vent les ha mantingudes elevades. Les temperatures més baixes al voltant de 1, 2, 3 graus a les zones més interiors de Castelló, on el vent bufava amb força, i les temperatures més altes en punts de la costa entre els 10 i els 13 graus. Ací a la Safor les temperatures s'han mantingut elevades, en punts de litoral han tocat els 12-13 graus les temperatures més baixes, i en punts de l'interior els 10 graus de mínima de baixa segur la més baixa. El vent de mestral bufarà amb força, de ponent durant tot el dia, mantenint les temperatures màximes al voltant dels 17-18 graus allà on més pugen, i demà es manté el ponent i encara podien pujar un poc més les temperatures. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia.
una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. I demà dijous, encara el vent de ponent serà protagonista, no obstant hem de fixar-nos en l'esquema de la situació meteorològica, les baixes pressions al centre del continent europeu, encara donant entrada de vents de mestral al nord-est de la península, i l'anticicló retira una miqueta l'antic endins, arrossegant una massa d'aire un poc més càlida del nord d'Àfrica, i això farà pujar les temperatures. A més, tenim la part càlida del front, que demà deixarà el cel amb alguns núvols, amb alguna precipitació dèbil a les zones del centre i sud de la comunitat, però amb temperatures més altes. Veiem en l'esquema de 1.500 metres d'altura com tenim el color verd tocant els Pirineus, el nord-est de la península, com els colors càlids toquen el centre i el sud, i sobretot el sud-est i l'est peninsular. Això vol dir que amb vents de ponent les temperatures pujaran. Tindrem el cel ennuvolat, amb precipitacions prou generals al nord, la cota de neu al voltant dels 1.000 metres, podríem baixar esporàdicament fins als 900 metres a la zona dels Pirineus, també precipitacions a la zona centre de caràcter més dèbil al sud, i sobretot destacar que a tot el sud i a l'est les temperatures podran tocar o superar els 20 graus, especialment a la zona del sud-est i a la zona d'Andalusia. Així, a la Comunitat Valenciana, el ponent encara serà protagonista. Fins a migdia tindrem el pas d'una franja de núvols una miqueta més activa, tocant les comarques de l'interior de València, sud de València i nord d'Alacant, on podríem tindre algun ruixat de caràcter dèbil. A la resta, alternança de núvols i clar, això sí, el vent bufant durant força durant tot el dia, no serà fins divendres quan pare. Demà de vesprada, més sol i temperatures més altes, temperatures que a les comarques més centrals, en punts de la costa, perfectament podrem arribar als 10-20 graus, temperatures sense massa canvis a les zones de l'interior, això sí, sense gelades mentre es bufe el vent, i sembla que de cara al cap de setmana de cap d'any, els últims dies de l'any, l'oratge no tindrà ventos. També així a la Safor, demà sembla que el vent que començarà bufant de mestral acabarà girant a ponent i les temperatures pujaran especialment al centre del dia, tocant o arribant als 10-20 graus. Podem tindre algun ruixat esporàdic fins a migdia o primera hora de la vesprada. Divendres encara bufarà el vent al nord, quedant més fluix al sud, podrà pujar un poc més les temperatures. Dissabte, fins a migdia, encara tindrem vents de ponent, podrà bufar el sud-est a partir de migdia, però les temperatures es mantindran elevades en punts de litoral, fins i tot podrien superar els 20 graus. I diumenge arriba un front de núvols que farà baixar o mantindre les temperatures sense canvis en punts de l'interior i mantenint-les o fent-les pujar en punts de la costa, on el vent de ponent, de nou, deixarà les temperatures prou elevades tant de nit com durant el dia. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías. Con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general. Neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30. Benirredrà. 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.